En el Dia Internacional per la Tolerància, el primer pensament que se m'acut ara mateix des del terrat de casa ha de fer menció obligatòriament als moviments cívics, als ecologistes i als moviments socials que aquesta pandèmia sembla haver silenciat, però que, malgrat això, romanen en marxa. Quan la crisi s'agudisse, n'estic segur que s'afegiran altres reivindicacions al voltant de la salut pública, de l'educació, de la cultura, de la ràdio i la televisió nacional del País Valencià o dels valencians, de la participació ciutadana, totes elles al voltant d'espais cívics i socials tendents a posar en primer lloc el dret a decidir. Encara que ara no ho sembla, demà veurem el despertar valencià gràcies a tots aquests espais que actuaran amb un alt grau de tolerància.